Bona tarda. Heu vingut a veure l'obra de teatre de la Fídula d'en Jeroni. Temps era temps, en un país molt llunyà, un rei que tenia una filla que es deia Griselda vivien en un castell molt bonic. A la princesa, que tenia la veu més bonica que mai hàgiu escoltat, el que més li agradava del món era cantar. Li quedaven pocs dies per fer els 18 anys i el rei li volia fer el millor regal d'aniversari. Una gran festa al castell on la Griselda cantés amb acompanyament musical. El rei va cridar al Jeroni. Jeroni! Que era el joglar més famós del poble, perquè toqués amb la seva fídula. Jeroni, t'agradaria tocar a la festa d'aniversari de la princesa? Ostres, sí! Estaré molt content de fer que ens practicaré molt. Però quan en Jeroni se'n va anar a buscar el seu instrument, no el va trobar. Quin ensurt que es va endur! El joglar va pensar. Segur que ha sigut algun dels meus per fer-me una broma. El Jeroni se'n va anar al país dels mags i li va preguntar al mag Merlí. Hola, amic meu! Estic molt trist perquè he perdut la meva filla. Potser ha sigut algun dels teus mags per fer-me una broma. No diré Jeroni. Els meus parents no surten del teu món. En Jeroni, molt preocupat, va pensar que potser havia sigut alguna de les bèsties fantàstiques i va anar a preguntar al seu amic Griu. No, estimat Jeroni, les bèsties fantàstiques fa molt de temps que no surten del seu món. En Jeroni, cada vegada més amoïnat, va tornar al castell del rei i li va explicar què passava. Mira, rei, no podré tocar el concert de la Griselda perquè he perdut la meva filla. Que potser ha sigut el meu bufón al rei. Ell agrada molt fer bromes. I per l'última vegada te'l vaig veure portar com a tocar. Segur que és la meva fídula. En Jeroni, molt enfadat, se'n va anar al país dels bufons. Els bufons estaven molt contents i estaven ballant i rient i anaven fent voltes. A veure com fan voltes els bufons. Aleshores va arribar el Jeroni, que estava molt enfadat. Heu vist el bufón al rei? No. El bufó del rei, que era molt entremaliat, es va amagar darrere dels bufons que parlaven i reia divertit pensant la broma que estava gastant.
Aleshores els bufons el van sentir i van cridar: per fi el Jeroni va atrapar el bufó del rei. Pues me l'hauries d'haver demanada. Aquí no es fan les coses, bufó. Em perdono perquè veig que estàs penedit. Convido tu i els teus amics al gran concert que es farà aquesta nit. Els bufons es van posar molt i molt contents perquè també volien anar a la festa de la Griselda. En Jeroni, de tornada al castell, va anar al país dels mags i va convidar el seu amic mag Merlí. Ja he trobat la meva figura. Així podem tocar el castell. Doncs sí. Voleu venir tu i els teus mags a veure'm tocar? Oh, sí. Abans d'anar al castell, però, va decidir també passar pel país de les bèsties fantàstiques i va convidar el seu amic Griu i es van posar molt contents. I se'n van anar cap al castell. A veure com van cap al castell? Els bufons, el Griu, el mag, tots van anar cap al castell. I al castell hi havia el rei, hi havia la princesa més guapa que mai i estaven esperant tots el Jeroni i els seus convidats que estaven ja arribant al castell. Es van anar col·locant per escoltar la veu més bonica de la princesa. I quan van estar tots preparats, el Jeroni amb la seva fídula es va preparar i la princesa va començar a cantar.